Quan fem un vídeo, podem pensar que tenim un primer objectiu, que és comunicar una idea, una història, una anècdota, comunicar alguna cosa, explicar qualcom. El primer pas, per tant, a tenir clar és definir la idea, definir el tema, saber o tenir clar què és el que volem explicar. Ho podem fer duna forma clàssica. De forma tradicional, una història s'estructura en tres parts una presentació, un nus i un desenllaç. Això ho podem aplicar a una pel·lícula, a un documental, però també ho podem aplicar a un clip curt de, un, de 30 segons, de mig minut, d'un minut, de dos minuts. No necessàriament, però, és l'única forma d'explicar una història. Molts dels clips, dels vídeos que circulen per les xarxes, en forma, per exemple, de mems, no segueixen necessàriament aquesta estructura. Moltes vegades són un clip tipus gag, una anècdota, un acudit visual, pràcticament. També ens podem trobar que el clip que fem no tingui una estructura pròpia per ell mateix, sinó que estigui integrat en una estructura més gran. Per exemple, Pot ser que estiguem construint una pàgina web o que estiguem construint un article documental i dintre d'aquesta pàgina o d'aquest article hi posem clips de vídeo. Aquests clips de vídeo poden no tenir aquesta estructura en tres parts que hem comentat. Pot ser que l'estructura de presentació, nus, desenllaç estigui en l'obra gran, és a dir, en la pàgina web, en el documental, i que els clips que incloem a dintre formin part d'aquesta estructura. Per tant, i resumint fins a aquest punt, és important saber què volem explicar i sabem que tenim diverses formes de fer-ho. Podem utilitzar diverses estructures narratives. Més enllà del que volem explicar, un altre punt important és saber com ho farem. I aquí, bàsicament, podem parlar de dos grans moments en la construcció d'un clip una vegada sabem què volem fer, una vegada tenim clara la idea i l'hem explicitat, ens trobem en què la hem d'enregistrar, la hem de crear i aquest és el moment que parlem de realització. La realització és quan agafem la càmera i quan construïm les imatges. I aquí posem en joc una sèrie de coneixements com són la composició, la planificació, els tipus d'angle, el moviment que donem a la càmera, el punt de vista, la il·luminació hi ha tot de paràmetres que entren en joc al moment de la realització. Una vegada ho hem enregistrat, una vegada tenim les imatges, la segona part d'aquest procés creatiu és el del muntatge, el d'editar, el de construir el clip, el vídeo a partir de les imatges que hem enregistrat prèviament. I aquí, en el muntatge, és on hi ha la clau del vídeo, on construïm finalment l'obra, on el paràmetre principal que posem en joc és la construcció de les imatges a través del temps, és a dir, la construcció del ritme audiovisual. A partir d'aquestes doncs, idees bàsiques, de què volem explicar, tenir clar què volem explicar i saber que seguirem un procediment, un procés de treball per aconseguir-ho, un procediment que es materialitza en la fase de realització i en la fase de muntatge o d'edició, passarem a veure de forma més detallada en següents clips a cada un d'aquests punts. De moment ens quedem amb aquesta idea bàsica.